Doncs vam començar a ocupar la Universitat de Barcelona el passat dimecres, vam ocupar el rectorat i des de llavors estem aquí acampats, doncs, demanant a la Universitat de Barcelona que es desvinculi de les indústries fòssils, és a dir, no trobem correcte que les universitats públiques siguin dependents d'empreses contaminants com podrien ser Santander, que és el banc que més inverteix en combustibles fòssils i que té un gran pes a la universitat, amb presència de caixers, amb la targeta dels estudiants, de World Cafés i de tot això. Perquè al final l'emergència climàtica és una cosa progressiva i que cada vegada estem veient més les conseqüències. Per tant, és més fàcil que a poc a poc aquest moviment tant climàtic com també altres problemàtiques socials, si són d'aquestes que són progressives, doncs molta més gent es vagi unint a aquestes lluites i vulguin canviar les coses, doncs, per assegurar, doncs, un futur digne o un futur en el nostre cas, que al final és el que ens estem jugant. També demanem que s'acabi la càtedra patrocinada per Repsol, ja que és l'empresa que més efectes de gasos hivernacles produeix aquí a Espanya. I també, finalment, la nostra tercera demanda és la creació d'una assignatura transversal i obligatòria a tots els graus sobre crisi ecosocial. Perquè, o sigui, al final és un problema tan gran que sempre les conseqüències es poden dir que són per altra cosa. O sigui, falten aliments, doncs parlem de crisi alimentària, no parlem de sequia, per exemple, no? Llavors, com que és un problema tan gran que necessita tant de temps per començar a comprendre-ho, que si no es parla des de mitjans o es facilita que la gent arribi a aquesta informació, doncs després aquesta gent es troba molt perduda. Estem fent classes i estem a la universitat com si estiguéssim al segle passat i realment la universitat ha de ser un lloc d'esperit crític on cada dia, no, es vagin treballant, els estudiants siguin conscients del món que hi ha i hem d'estar preparats pel món que vindrà també. Per això creiem que és important aquesta assignatura, perquè tots els universitaris surtin formats amb una base ecosocial important, perquè no podem tenir economistes que no siguin conscients de l'emergència climàtica, igual que no podem tenir jutges que no sàpiguin res de dret penal ambiental. I el doctor en ciències ambientales i treballa sobre impactes de indústries extractives i... Bé, nosaltres estem intentant continuar l'acampada, estem aquí tots els dies i després, doncs, una mica per fer-ho dinàmic, per intentar arribar a la gent, però també una mica, doncs, per nosaltres mateixos, que al final, doncs, passem moltes hores aquí, doncs fem xerrades, fem algun taller també, després, doncs, fem assemblees que són completament obertes, però una mica per parlar d'aquesta, doncs, logística dels dies i com anem fent i com ens anem organitzant. Com el moviment Enfòssil, que estem dins com d'aquesta campanya d'Enfòssil Ocupi, va començar això a Portugal i ara s'ha estès a tot el món. Aquí a Espanya s'han ocupat diverses universitats. S'ha ocupat a les universitats de Madrid i a la Universitat de Granada. A Catalunya aquesta és la primera ocupació que s'ha fet, però cada dia s'estan fent noves ocupacions a universitats arreu del món. Nosaltres tenim com a objectiu ocupar fins guanyar. Això és com el nostre lema, no? I fins que realment no tinguem un compromís ferm del rectorat amb les nostres demandes, seguirem aquí.